Consell Comarcal del Baix Ebre ha aprovat en el ple del mes de maig la rehabilitació de la seu comarcal. La intenció és millorar les deficiències i millorar en seguretat, sostenibilitat, habitabilitat i digitalització tot l'espai. El cost total de les obres serà d'1,5 milions d'euros, que es dividiran en dues fases. El president del Consell Comarcal del Baix Ebre, Xavier Faura, ha destacat les millores que hi haurà quant a sostenibilitat. En comissió de govern hem aprovat una rehabilitació de la seu comarcal, una rehabilitació que el que tendeix a millorar l'eficiència energètica de la seu, de tal manera que se puguin reduir les emissions contaminants. No? El que nosaltres ja sabem que estem especialment sensibilitzats d'allò que suposa la millora de la qualitat del medi ambient, perquè som un territori que estem greument amenaçats pel tema del canvi climàtic. No? Bé, en aquesta rehabilitació de la seu comarcal suposa un cost aproximat d'1.500.000 euros, algo més d'1.500.000 euros, dividit en dues fases, una primera fase que puja a 608.000 euros i una segona fase que vindria a la diferència. El segon punt important del ple ha estat l'aprovació de l'oferta pública d'ocupació per a l'estabilització de l'ocupació temporal. Faura ha concretat que es podran oferir un total de 45 places. Com és, d'una banda, l'oferta pública d'ocupació per a l'estabilització. Això ens ve marcat precisament per la llei, que suposo que s'hi troben en totes les administracions, per la llei 20/2021 de mesures urgents per a, en la finalitat de reduir la temporalitat de l'ocupació. Oferirem un total de 45 places i anem pel sistema de selectiu de concurs, a excepció d'una d'elles que va per concurs oposició. Acudir al sistema de concurs o al sistema de concurs oposició ens ve marcat l'origen de la plaça. Si la plaça és anterior al 2017, va per concurs, i si és posterior al 2017, va per concurs oposició. Tot això, tot aquest procés selectiu, el tenim finalitzat a 31 de desembre de 2022. Finalment, en l'apartat d'emocions, el ple ha aprovat la moció de Junts per Catalunya que dona suport als jutges de pau. De reforç i de suport als jutjats de pau l'ha presentat Junts per Catalunya, però certament també ens havia arribat de la Associació Catalana de Municipis un format exactament igual, com el primer del temps havia sigut Junts per Catalunya. Hem entès que era el correcte defensar que ells defensessin la proposta, així ho hem fet, i ha rebut el suport de Movem, d'Esquerra Republicana, a més, lògicament, del propi proponent. Per tant, s'ha aprovat en 20 vots favorables i 4 abstencions, una del grup de Ciutadans i 3 del grup del PSC.